que el nostre grup parlamentari des del primer moment ha volgut tenir una mà estesa i una mà col·laboradora en relació amb aquesta qüestió que tots reconeixem que és complexa. El lloguer turístic té una part molt positiva a la nostra economia, una part de socialització dels beneficis del turisme i una part de dinamització de l'anomenada oferta complementària. I, per tant, hem de saber aprofitar aquests efectes positius que vostès mateixos manifestaven al mancos de la legislatura passada, avui ja no sé si ho manifestaran tant. Evidentment, com tota la vida, pot tenir efectes negatius, però aquest no s'anomenaré perquè és cert que vostès els hi prestaran especial atenció, ja que se dediquen només a veure la part negativa. Per tant, el repte és fer una regulació que doni resposta a aquesta realitat i que, com a mínim, ha de ser jurídicament viable i ha de ser possible, fàcticament. Respecte a l'autonomia local, aquí se va aprovar una iniciativa, que és un mandat polític en el govern, de que els ajuntaments fossin els protagonistes de la zonificació. Els protagonistes. I vostès no és que no els facin protagonistes, és que els han fet absolutament actors del munt, perquè ni el seu informe és vinculant. Per tant, l'opinió dels ajuntaments no serveix per res. Simplement a la seva proposta s'ha de demanar, però no serveix per res, no és ni tan sols vinculant, quan el mandat parlamentari és que fossin els protagonistes principals. Per tant, nosaltres entenem que qualsevol zonificació d'acord amb les competències que tenen els ajuntaments en urbanisme ha de passar perquè els ajuntaments tinguin un paper clau, essencial. De fet, entenem que haurien de ser els que zonificassin els ajuntaments d'acord amb aquestes competències urbanístiques, independentment que hagués un tràmit d'informe en el Consell. Però no entenem per què Palma sí que ho pot fer, els altres ajuntaments no ho poden fer, quan poden fer planejament els municipis de més de 10.000 habitants, com vostès saben perfectament. Per tant, no entenem aquesta proposta que, a més, ja ha dit, xoca en el seu mandat parlamentari. La seva regulació ha de ser possible, fàcticament, ha de ser possible que qualque habitatge se doni d'alta. I en les regles que vostès posen, en els requisits, en el caramull de requisits que vostès posen, en el final, durant la frustració i a mantenir una situació de negació de la realitat, a fer impossible que ningú se doni d'alta en la seva regulació. Per tant, passant d'uns que ho prohibien expressament a uns altres que implícitament ho estan prohibint.